Sí. O sigui, les quatre columnates bàsiques de la iconografia hispànica ibèrica són sí. La paella, el porró de vi, els collons del toro de los Borne i els petards. Sí, podria ser. Podria... Són quatre icones maques, i almenys a mi m'agrada. La paella, perquè verdament, com explicava en aquest petit clip, jo crec que és el plat que més representa a tots els personatges, el que més representa la península ibèrica, no? Perquè és... Aquest plat, hi ha molts elements, l'arròs, el cigró, la gamba, el conill, no? Que és un plat fort, que vol siesta, que quan surt bé és meravellós, i, no? I quan surt malament és una cultura aquesta que no hi ha aquí. O sigui, és horrorós, no? O sigui, és... I té tot aquest, és el plat, per mi, el plat que ens representa millor, la paella. Encara que diuen que és valencià, jo el considero un plat molt representatiu de tota la cultura. El porró a mi m'entusiasma, és una peça que la trobo... Clar, és una teta. Sí, bueno, té component teta, component fàl·lic, component poètic, component mèdic, vull dir, té una sèrie de coses, vull dir, que m'agraden. I aquest fet de que és algo que surt de la terra, jo dic que els tres tridents catalans que més m'agraden són el porró, el calçot i l'enxanet, els castellers, no? Perquè els tres són tres coses molt arrelades a la terra, no? El vi, la ceba, el calçot, els castellers... molt terrenals, però al mateix temps tenen un toc espiritual, no? O sigui, tot es poses el porró i mires al cel, no? L'enxaneta vol tocar el cel, no? I el calçot també te'l prens i mires al cel, no? O sigui, els tridents del català, no? I les tres icones maques catalanes, no? Hi ha una anècdota dels collons aquests del toro de Osborne, que és el toro de Can d'Asnos, que els vaig treure i me'ls vaig quedar. Els vam tallant a la pel·lícula i els vaig endur i els tinc a casa. I molta gent quan entra diu, sí, un tàpies, no? Es pensen que és un tàpies, perquè té una textura i tal, molt així. Sensacional. Bé, aneu coneixent a la criatura, doncs espereu-se que té cops amagats. Ja han dit que, a més de ser un excel·lent director, per cert, com s'ho han pres els seus companys? Per exemple, l'Isabel Coixeta, on vostè va compartir exposició a Xangai. A Xangai, sí, sí. Com s'ho han pres això del KHCET? Bé. Doncs no ho sé, jo m'imagino que bé, no? No ho sé, no tinc ni idea. Per què? No, no, perquè es podria... No tenim, no, no, pensa que, bueno, amb la Isabel ens tenim molta simpatia i tal, però no, no, la veritat és que la nostra feina, que és molt maca, ens ocupa moltíssim. És un col·lectiu, el de la gent que fem cinema, que no tenim massa temps, vull dir, ni per la família ni pels amics i tal. Llavors, la veritat és que no... No hi ha una gran comunicació, no? Hi ha simpaties i gent amb la que t'entens bé i tal, però la veritat és que no tinc ni idea. Vostè aspirava a una certa comunicació més profunda, donat que tenia aspiracions a l'Acadèmia del Cine, no? No, bueno, no, lo de l'Acadèmia va ser un acte de... En fi, no sé massa de què, no? Però que la veritat és que me'n vaig sortir molt bé. Me'n he sortit molt bé. Molta gent deia, no, és que tal, però un altre any. I jo, no. Ja n'hi ha prou. Ja ho he provat i no, ha estat bé. Vostè era de la teoria de l'Àlex de la Iglesia, eh? Apoyatura a internet. Bueno, no apoyatura a internet, mai, no. Internet no és tan senzill. A veure, resumim-ho, no? Expliquem-ho. L'Àlex de la Iglesia li deia a la ministra Sinde, li deia, senyora ministra, no posar barreres al camp, eh? Internet, hem de viure amb internet i saber conviure, de manera que si es descarreguen gratis, no entrar ja matant-los... No, el problema radica, un dels problemes radica en que hi ha una cosa que no és legal, que té una oferta molt gran, i no existeix l'oferta legal. Llavors, clar, com? No és impossible, no? És com si diguessin, ja no es pot anar per les Rambles, s'ha de pagar per caminar per les Rambles, no? Vull dir, té que haver-hi una oferta... Tu et pots descarregar una sèrie de pel·lícules il·legalment i no les trobes legalment. Aquest és el problema. És a dir, que és molt difícil prohibir alguna cosa quan no hi ha l'oferta legal. Jo estic segur que un 90% de la gent que avui es descarrega pel·lícules il·legalment, si tinguessin l'opció legal, ho farien legalment, però no la tenen. No? Aquest és una qüestió a tenir molt en compte. Un problema de temps. Sí, falta un any o dos anys. Els que marquen el ritme són els operadors de telefonia. Sí, no, però un problema de temps, perquè, esclar, tu per esperar que una pel·lícula estigui penjada a l'invent aquest del... com es diu? Això del... iTunes, per exemple. Sí. Tu necessites que hagi passat ben bé un any llarg de que s'hagi estrenat.
Sí, també. Si no, sí. No la trobes de pagament. Sí, l'única manera és pirata. Sí, però el que passa, a veure, aquí el tema, això, la pirateria s'acabarà en el moment en què els operadors de telefonia hagin vengut totes les línies ADSL que tenen per vendre. Quan hagin vengut tot, el dia que vegis un anunci d'aquests que ens massacren, de línies ADSL, tarifa plana, tant i tal, tot, el dia que sentis, que ho sentiràs aviat, tarifa plana, 20 euros, tal, más acceso a un archivo de 600.000 títulos, el dia que sentis això, que vol dir que ells ja estan creant continguts, aquell dia s'ha acabat la pirateria. Però no et donaran, perquè ells mai són els que fan el negoci. No et donaran mai estrenes. Bueno, però pot ser. No, jo dic el fi, ells són els que ho controlen. Sí. Estem vivint l'edat mitja de l'era digital. I el dia que els operadors comencin a ficar-se amb els continguts i ells comencin a fer negoci amb els continguts, aquell dia s'acabarà la pirateria. I passarem a l'edat d'or de l'era digital. Aquesta criatura, no sé si ho sabeu tots, va ser el descobridor del Bardem i la Penélope Cruz. Es reclama vostè descobridor? O no, li, o és, no. Però almenys jo li otorgo. Sí, bueno, sí, sí. Sí, sí, no, no. Van debutar amb mi, van fer exacte, una pel·lícula... Exacte, vostè els va fer debutar amb la primera que era Los Huevos de Oro. No, Jamón Jamón. Jamón Jamón, Jamón, Jamón van sortir els dos abans... El a Javier... Benidorm, penso que... No, Los Huevos no. De Oro era Benidorm. Els Monegros. I els Monegros, Jamón Jamón. Huesca, sí. I abans el Javier Bardem ja havia fet amb mi Les Edades de Lulú. Sí. I després el Javier va fer amb mi la Huevos de Oro. I quan vaig fer La Teta i la Lluna, que ell no sortia, va dir, no digues, jo quiero salir, porque es la trilogía y no salgo y tal. Pues va venir un dia a rodar, estava rodant en el Pont del Diable, a Tarragona, sí. I el vaig vestir de romà. I quan surten uns romans, si molta gent no ho sap, surten uns romans i el primer romà que surt vestit de romà és el Javier Bardem, que volia sortir a la pel·lícula, ni que fos simbòlicament. No té paper. No, però surt d'extra, va venir a fer de figurant, sí, sí. Ah, sensacional, un Bardem de figurant. Un detall simpàtic, això ja, sí, sí. Això és la pera. Sí, sí, sí. No, a veure, li dic, perquè clar, aquesta parella, tant l'un com l'altre, primer ella, després ell, han tingut a Hollywood, o sembla ser que estan tenint, un èxit bàrbar. Uh-huh. La seva experiència, digues l'una, a Hollywood, no és tan sensacional, pregunto. La meva? La seva. És que jo com a actor sóc un desastre. No, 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 com a director. Ah, com a director vols dir? Ah, com a director, és que n'hi ha molts allà. No em prengui el pèl, eh? No, és ironitzar, és ironitzar. Sí, senyor. No, Hollywood per mi va ser una experiència magnífica. Vostè hi va anar fa molts anys a fer una cosa que es deia Rebost o alguna cosa així? Rebost, no, Reborn. Reborn. Reborn, exacte. Reborn, Reborn. Perdó. Allí tenia jo un guió per fer, que es deia Poseidònia, sí. Que és un projecte que no va sortir, a pesar de que les Poseidònies, a mi, és una de les algues que més m'entusiasma. I després vaig fer Reborn i després vaig fer Angoixa. Vaig fer, bàsicament, Reborn i Angoixa, les dues pel·lícules. Reborn amb el Dennis Hopper i Angoixa amb la Zelda Rubinstein, aquella, la nanita aquella que surt a la pel·lícula Poltergeist de Spielberg. Sí, sí. Aquella mena de Maria Antònia Iglesias, Exacte, exacte, sí, sí. Però va ser una experiència maca, per això. Jo vaig anar a Hollywood pensant-me que trobaria Cadillacs, Marilyn Monroe amb Cadillacs descapotables i tal, i em vaig trobar una... executius vegetarians amb cotxes japonesos, Vull dir, va ser un xoc cultural important, no? Però va ser una experiència maca, important, sí, sí. I després d'això, aquesta criatura que és tan apassionat i que té tantes... el món de les sensacions, de la turgència, d'un frontis o de... Clar, què fa? Doncs se'n va a Saragossa, li ensenyen al cabaret El Plata, i es transforma en director artístic i ànima del cabaret El Plata. Voleu veure la direcció artística del Bigas Luna de l'acreditat cabaret El Plata? Endavant. El Plata és el café cantante de Zaragoza. El Plata i San Cabaret. Con tus besos pueda siempre alcanzar el universo que se crea. Thank you.
si yo voy a actuar, me te voy a merendar. Porque yo amo el jamón y el pan un talico con tomate. O sigui que l'acreditat establiment El Plata de Saragossa, vostè fa aquestes coreografies, vostè enginya unes senyores estupendes amb pernils, sí, i què porta aquí, una paella o una bandeja? Sí, una bandeja amb uns palillos. Amb uns, sí, palillos. És una feina amb la que m'ho he passat, la veritat és que m'ho he passat molt bé. Ha sigut de les feines maques que he fet. Portem 3 anys planant, 3 sessions diàries, o sigui, ha sigut un èxit i molt bé. I, bueno, ha sigut una experiència magnífica, eh? Una empresària també molt maca i molt interessant, que és la Joaquina Laguna, que és la propietària del cabaret, que, bueno, m'ha sabut entendre la visió que jo tenia del que podia ser un cabaret. Vaig dissenyar un cabaret que jo volia que no defraudés a la gent que esperaven que s'obrís, però al mateix temps tenia clar que si la gent que anava en aquests tancaria. Llavors vaig fer una barreja de coses per gent jove, de coses per nostàlgics, de coses que a mi m'agraden modernes, i aquest mix el vaig batejar amb el concepte de cabaret ibèric, i ha sigut un èxit, ha funcionat molt bé, la gent s'ho passa molt bé, i m'ha passat una cosa molt maca amb aquesta feina, que és que normalment la gent quan em veuen diuen, la teva pel·lícula m'ha agradat molt i tal, o sigui, El Plata m'abracen i em diuen, gràcies. Llavors això m'he sentit molt, el fet de que s'ho passin bé, no? És una feina que he fet molt generosa, volent que la gent disfruti, jo mateix, jo hi vaig, a pesar que ho he fet jo, hi vaig perquè, bueno, m'ho vull passar bé, no? Hi vaig un dissabte a la nit i la veritat és que estic molt content. I ara estem planejant fer una gira per tot Espanya amb el cabaret, i també el portarem a Barcelona, ja et vindré a veure. Hombre, bueno, tu l'has de venir a veure. Tindrà a primera fila, no es preocupi, quan veig aquests pernils, a més, li asseguro. M'ha agradat els números que has triat, perquè el dels porrons també és un dels meus favorits. Molt maco, el dels porrons. Aquell del botanero. Bueno, aquest és el top kits. Aquell és el clàssic del paral·lel. Clar, és que he agafat... No, però aquest, el clàssic, era el fontanero. I llavors hem fet, jo amb un lletrista, que és el Carlos Blanco, li vaig proposar fer el botanero i el camionero. Llavors és el fontanero, el botanero i el camionero, i són 3. I llavors hem fet aquesta adaptació, que és un número que la gent es diverteixen molt, els agrada molt. Sí, a més són aquests...